Després d'acordar la manera com si cosa restaurarà la pedrera dels comuns de Tortellà, a l'Ajuntament li quedava decidir què fer amb la indemnització demanada a l'empresa pel que consideraven que havia estat una sobreexplotació de la pedrera. El consistori havia demanat més de 400.000 euros per reparar els perjudicis. L'empresa, però, els havia respost que només podia aportar 100.000 euros i havia condicionat l'acceptació d'aquesta oferta a la restauració pactada amb l'Ajuntament. L'equip de govern considera que no és el millor acord possible, però és conscient que és el màxim que pot acceptar en aquestes circumstàncies. El govern municipal volia sentir el suport dels veïns en aquesta decisió. És per això que des de dijous i fins divendres ha posat a disposició l'Ajuntament perquè els veïns s'hi adreçin i marquin quina creien que era la millor opció, si acceptar els 100.000 euros proposats per SICOSA o preferien solucionar-ho per la via judicial. Hi han votat 67 persones, l'11% de la població, que en un 80% han escollit l'acord extrajudicial. Tot és respectable, només faltaria. Jo estic tan content d'uns com d'altres, o sigui, perquè entenc totes les postures. Eh? Uh -huh. El que passa que també nosaltres també volia que ens entenguéssim que nosaltres estem buscant el bé comú i, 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 no, no, no podíem no podíem ni pensar en el que significaria anar una altra vegada per la via judicial 3-5 anys més amb el forat a, a aquest obert uh -huh. i, i amb un contenciós obert que, que ens que estaria costant calés al, a l'Ajuntament com els que portenya ja gastats. L'equip de govern de Tortellà portarà a aprovació la proposta conjuntament amb el resultat de l'enquesta ciutadana en un ple extraordinari que convocarà un cop tingui l'informe favorable de medi ambient a la restauració acordada de la Pedrera. L'obtenció de l'informe és qüestió de setmanes, moment a partir del qual començarà la restauració que calculen que es podrà dur a terme en un termini de dos anys.